Estem a Aiguafreda, a la comarca d'Osona, i anem a fer la ruta senzilleta, espero, fins al Gorg de la Sort. Comença la ruta en pujada. És per aquí, sabeu? És per aquí. Hi ha trams molt bonics, però secs. De dalt i anem al Gorg de la Sort. I hem arribat al Gorg de la Sort. I aquí a darrere meu tenim el Gorg de la Sort, que malauradament, a conseqüència de la sequia que estem patint, doncs està sec. Raja una miqueta d'aigua, però molt poqueta cosa. Una ruta que està bé, l'únic que estaria millor si hi hagués aigua.